vespre a tots i totes. L'esquerra independentista de les comarques del Camp hem decidit convocar aquesta concentració avui aquí per mostrar el nostre rebuig per les detencions que hi ha hagut al llarg del dia i que de fet les estan traslladant a Madrid per tal que declarin davant de l'Audiència Nacional. La desobediència és l'únic camí, ni rei ni por. Els Mossos d'Esquadra han jugat de nou. Han forçat la màquina de la repressió política. Interior calla. L'Audiència Nacional se'n congratula. I des de l'esquerra independentista mostrem tot el nostre suport a les tres companyes detingudes i traslladades a Madrid, així com a les altres que encara no han estat arrestades pels Mossos. N'exigim el seu alliberament immediat, i no perquè creguem que l'Estat hagi de reconèixer que la crema de fotografies del rei és un acte de llibertat d'expressió. No és el nostre problema que l'Estat espanyol sigui patològicament antidemocràtic i repressor i actuï des del seu fonament franquista. Exigim la llibertat a les nostres companyes perquè ho hem fet sempre, que l'Estat invasor opera en contra de les que lluiten per la llibertat a la nostra terra. El delicte real, ser independentistes. Els Mossos d'Esquadra actuen sota l'acord tàcit entre els governs català i espanyol que els empara per dur a terme accions d'ofici, sense ordres prèvies, per reprimir l'independentisme català. Un acord que conflueix en interessos comuns per tal de frenar els que estem posant el dit a la nafra, els que assenyalem la feblesa del procés i dels que, en definitiva, estem fent real la independència amb les nostres accions. Nosaltres desconnectem d'Espanya, desobeïm, desacatem, perquè nosaltres ja som lliures. No tenim por ni acceptem reis.